Hola, què tal, com estan? Per aquest 26 i 27 de maig, últim cap de setmana d'aquest mes, com ho faig habitualment, i aquest any que fa 10 anys, una sèrie de programes dedicats als 10 anys de Sons a Cal d'Orella. 10 anys, 10 programes. Aquesta sèrie, per als que no sàpiguen de què va, són programes que ja es van emetre en els diferents anys de Sons a Cal d'Orella, amb però actualitzats. I aquesta vegada el programa de Sons a Cal d'Orella d'aniversari serà dedicat a pescadors i mariners. Un programa que es va fer l'any 2013 i que aquesta vegada està actualitzat en temes que han anat sortint nous i els he inclòs i també, com no, escoltant els que hi varen formar part. Recordin que cada últim de mes, a excepció dels mesos de juliol i agost, sempre hi haurà aquest programa de record. 10 anys, 10 programes amb aquest aniversari que fem a Sons a Cal d'Orella. No se'l perdin perquè els hi agradarà. Gràcies.